El Club Tir amb Arc Manresa va aconseguir el Sotscampionat de Catalunya de Tir amb Arc en la modalitat Longbow, mentre que el Club Arc 7 de Santpedor va aconseguir la medalla de bronze del Campionat Català en la modalitat d'arc tradicional. Un bon botí per als arquers i arqueres de casa nostra en el Campionat de Catalunya que s'ha celebrat al Camp Municipal de les Corts de Manresa, emmarcat en el projecte Manresa Ciutat Europea de l'Esport 2024. Aquesta era la primera vegada que el Club Manresà organitzava un campionat federatiu en els 6 anys que fa que el Club Arc Manresa està fundat, tot i que sí que tenen experiència organitzativa en tirades interclubs i, sobretot, en la tirada que organitzen per les festes de la misteriosa llum i que és multitudinària. El Club Manresà fa pocs anys que té la seva instal·lació fixa al Camp de les Corts i això ha donat múscul a l'entitat. L'augment ha sigut molt considerable. Vam començar fa 3 anys quan vam aconseguir la instal·lació, que seria, no us enganyaré, 4 o 5 socis, ja som vora els 70 socis. Vull dir, l'augment ha sigut molt, molt, molt positiu i anem fent molts cursets, anem augmentant la cantera i cada cop som més. És per aquest motiu que el club s'ha atrevit a organitzar aquest campionat de Catalunya. Per poder disputar aquestes competicions de gran nivell, el club utilitza el camp de futbol. Aconsellem sempre a cada soci que s'apunta, si mai ha practicat el tir amb arc, fem uns cursos d'iniciació, que és el més habitual. Llavors, a través dels nostres monitors homologats i federats, fem aquests cursos que tenen una durada de 4 o 5 sessions i amb això ja el que sí que garantim és que quan finalitzi el curs l'arquer, l'esportista nou, ja tingui una bona base, sàpiga quin tipus d'art li agrada practicar i llavors ja es pugui tramitar la llicència federativa i fer-se soci del club. Ara el club està pendent de 2 dels seus tiradors, l'Antonio i la Sara, que s'han classificat per poder participar en el Campionat d'Espanya de Tir amb Arc que se celebrarà a Madrid el 13 de juliol.